En aquest moment el Ministeri de Defensa segueix tenint immobles que podrien servir per donar solució al problema d'habitatge a les Illes Balears i, per tant, creiem que els hauria de posar tots a disposició de les institucions competents en matèria d'habitatge i, de més, insistes, a cot zero. El que no pot ser és que mentre unes institucions estem invertint per donar solucions a problemes d'habitatges, això s'utilitzi per comprar tancs per part del govern d'Espanya.